Aquest dilluns el municipi de Miravet a la Ribera d'Ebre va ser l'escenari del programa País Kilòmetre Zero, una vila carregada d'història i amb un emblema prou destacat com és el seu castell. Es tracta d'un patrimoni indiscutible i d'un atractiu turístic molt important a la zona. Sobre el castell, però també sobre el riu Ebre, a gastronomia i professions com la de canterer, van ser protagonistes durant tot el dia. Primer amb el programa de ràdio País Kilòmetre Zero FM i després a la tarda amb el programa en directe per a les televisions locals del país. Aquest dimecres el programa farà la tercera aturada de l'estiu a les nostres terres. Serà a Poblenou del Delta.